Bon dia, senyors diputats, senyores diputades. Senyor conseller, benvingut a la casa de tots els valencians i valencianes. Benvingut a les responsabilitats de govern que vostè desenvoluparà fins a no saben quan. Jo crec que serà un visto i no visto. Tots els de la bancada blava serà quasi un visto i no visto. Ha sigut una cosa de no poder maniobrar, no?, al principi de la seva andadura com a president, el senyor Fabra, però d'ací a no molt, molts de vostès hauran passat com una anècdota per al govern valencià. Jo espero que vostè no, i li vaig a dir per què. Perquè no serà difícil millorar el seu antecessor. No serà molt difícil millorar-lo, i per tant jo crec que vostè avui se li ha vist capacitat, en principi, voluntat també, en principi, i algunes bones idees, que llàstima que siguin idees que molts dels membres de l'oposició vam dir durant molt de temps, molts anys que portem de crisi econòmica, i que el govern que estava anterior es va entestar en dir que no eren les mesures prioritàries i que no eren les mesures encertades. Per exemple, la reestructuració del sector públic. No té ganes de sentir l'exconseller. La reestructuració del sector públic valencià, el tema de les empreses públiques i fundacions, redistribuir, rebaixar tot el cost que tenen. Això és una cosa que fa dos anys el meu grup parlamentari va plantejar en un pla d'austeritat i que se comptabilitzava fins a l'últim euro del forrament que podríem tindre d'això. O, per exemple, que vostè vingui ací, i és una cosa quasi anecdòtica, a dir que les instal·lacions del govern se podran a disposició, els seus sostres, per a panels solars. Això són proposicions no de llei que el meu grup parlamentari ha plantejat sistemàticament en esta cambra, per dir-li alguns exemples del que vostè ha dit així. I arribem tard, però més val tard que mai. I per això jo l'aplaudís en algunes de les mesures que vostè ha dit que desenvoluparà en el que li quede d'andadura en el govern valencià. Però ens ha faltat concreció i sobretot més anàlisi de la realitat. Perquè vostè diu, i jo considero que és una cosa que és un punt al seu favor, que pretén que totes les mesures que es posen en marxa tinguin d'alguna manera una avaluació, tinguin una manera de supervisar si el cost i el benefici és justificat. Però clar, en aquesta crisi econòmica, on un hauria d'analitzar la situació per a saber en quin punt estem i per tant saber cap a on anem, vostè ha passat de puntetes. A parlar de crisi econòmica, però de crisi econòmica global. I sobre nosaltres, l'únic a dir és, suposa que la coeteta que li han dit que toca dir quan és un membre d'un govern valencià, i és que no tenim diners, que no ens arriben diners. Ha dit això, però no ha fet una anàlisi dels índexs d'atur en aquesta comunitat, els índexs d'atur juvenil, per exemple, els índexs d'endeutament, per què vostès no paguen als proveïdors perquè superen la mitjana estatal a l'hora de fer front al pagament. Tot això hi ha que analitzar-lo, veritat, perquè uno ha de saber on situar-se. Diu vostè que volem adaptar l'entorn econòmic per a crear ocupació. I quina és la situació? Això vostè no ho ha dit. I per a mi és falta de concreció i és falta de veure quines són les nostres debilitats i sobretot saber quines haurien de ser les nostres oportunitats. Falta concreció en moltes altres qüestions que m'agradaria que vostè analitzara. Diu que en aquestes mesures d'ajustament adaptaran el principi d'austeritat, que se farà l'anàlisi coste-benefici en la conselleria, que se farà front als pagaments al nostre departament. M'agradaria que vostès vegeren aquesta sutil apreciació que ha fet vostè en la seva conselleria, en el seu departament. Aquests principis no regiran la resta de conselleries. La de Sanitat, per exemple, tindrem l'oportunitat de saber si vostè aplicarà el principi d'austeritat i farà front al pagament dels proveïdors. Ha dit la meva conselleria, el meu departament. Jo m'agradaria que aquests principis, que semblen molt tècnics i que jo suposo que els tindrà ben estudiats, s'impregnen en totes les conselleries, perquè si no tindrem un problema. I el problema és que vostè ho farà molt bé i ens cansarem d'aplaudir-li, però la resta generarà un caos en els seus departaments que d'alguna manera anirà en detriment de totes les oportunitats que també tenen la resta de conselleries de crear ocupació o de fer més
potent el sector públic valencià, ja siga en educació, ja siga en sanitat, ja siga en altres qüestions. M'agradaria saber si això vostè ho pensa fer, perquè en declaracions públiques, i la seva compareixença no s'aixi molt del que ha dit fa uns mesos, ha dit que vostè pretén fer un calendari de pagament als proveïdors. I clar, jo em pregunto, un calendari no té un principi i un final? Jo començo el dia 1 i acabo el 30 o el 31. I sé on estic en cada moment. Vostès parlen de calendari, però no parlen de dates concretes. Si tots sabem, perquè és públic i notori, quants dies, centenars de dies, vostès tarden en pagar als proveïdors, perquè no sabem fins a quin volen arribar, fins a quin punt, quin és el calendari, com van a fer-lo, perquè diu que vol que siga realista, que vol que siga eficient. Jo voldria saber quin és aquest calendari. I sobre el tema de l'anàlisi cost-benefici, com que vostè s'ocuparà del sector públic valencià, va deixar entreveure, o així ho van recollir els mitjans de comunicació, que hi haurien coses d'aquestes que tant li ha agradat a aquests governs del Partit Popular que no tindrien per què mantindre-se, perquè jo penso que quan vostè ha dit que hi ha que analitzar el cost-benefici, perquè vostè sap que no és justificable el cost respecte al benefici. I jo voldria saber, quinos? Que ho diga públicament. Vostè, a l'arribar a la conselleria, jo crec que el primer que va pensar és tinc un marró. Després va dir, tenim problemes, i molts. Però clar, jo no puc dir clarament que tenim problemes i molts. O que tinc un marró i anar-me'n de seguida, no? Ja ho farà el senyor Fabra. Per tant, vostè, a l'arribar allí i al veure el marró i al veure el problema, quines qüestions són les que han estat desenvolupant els governs fins ara i que vostè pensa que no està justificat el cost respecte al benefici? Diga-ho en noms i cognoms. Perquè d'ací a no molt, d'ací a un mes, vostès vindran en uns pressupostos on jo suposo que això vindrà blanc, negre sobre blanc. I per tant, per què no ho diu avui públicament? Quines són les coses que no són justificades i que s'han estat fent fins ara? Respecte a la reducció de gastos en el sector públic empresarial, jo voldria que m'aclarara vostè un dubte, perquè clar, parla d'un mínim d'un 20% de mitjana en tots els capítols de reducció de gasto. Però bé, ha dit el senyor Toledo, quant és el muntante final de lo que ens estem gastant en el sector públic empresarial. I no és un mínim un 20% 400 milions d'euros. No és. No és ni un 20%. I per tant, o hem fet els càlculs mals, o jo les matemàtiques no se me donen bé. No és un mínim un 20% de tots els capítols. O és que sols afecta a una determinada part del sector públic valencià i altra no. Voldrien que ens aclarís això. I després ha fet una afirmació que a mi també m'ha creat dubtes, no? I que diu, bueno, i que en totes aquestes mesures, lo del personal, que ja ho parlarem en la rèplica, perquè resulta com a poc, no?, una miqueta de vergonyós que tinga que vindre el senyor Verdaguer a dir, que paren los directivos del sector público valenciano, que aquí s'han estat omplint les butxaques i això vaig a regular-lo mitjançant decret. Què és el que ha dit vostè així? Com és possible que hi hagi directius en les empreses públiques que estiguen cobrant més que els alts càrrecs i el que no ha dit és que més que el president de la Generalitat, que és la màxima institució valenciana. I vostè ve així i vol dir, parem el carro, parem el carro, perquè en tot el que anem a fer, que anirà en detriment dels ciutadans, el que no pot ser és que els mitjans, que són molt listos, vagin mirant i se donen compte que alguns estan plenant les butxaques dels diners que cobren per fer, de vegades, no res. Per fer, de vegades, no res, com és el cas de l'aeroport de Castelló. Però bé, al fil de lo que anava, hi ha una cosa que m'ha cridat l'atenció, l'afirmació que ha fet de que el 3% del forrament que obtingam del sector públic derivat d'aquestes mesures anirà al foment de la creació d'ocupació. I clar, una diu, bueno, i aleshores ja les matemàtiques me fallen moltíssims, perquè diu vostè, no, anem a reduir un 20% de mínim, de mig en tots els capítols, però això tindrà un impacte solament del 3%? És a dir, del 20%, que ja és, imagineu-se'n vostès que li llevaren a les seues famílies el 20% del que tenen per a viure. És fort, no? Que a mi jo li aplaudir si ho fa, el 20%, bé. Però que això només que ens garantitza un 3% per a que vagi directament a creació d'ocupació, i on està la resta? On anirà? A tapar forats negres que
sabem que estan, però que vostès mai han sigut capaços d'admetre obertament, jo m'agradaria que tots aquests dubtes es resolgueren, perquè veritablement jo crec que té voluntat, té bones idees, algunes, jo no sé si és copiades o que algú li ha dit que algú en algun moment així ha parlat de coses realistes i que veritablement anaven a ser positives per a l'economia valenciana, però en tot això té que acompanyar-se en fets. I per tant, li aplaudirem si aquests fets arriben, però de moment dubtem que tinguin voluntat vostès de tornar i retornar a aquesta situació insostenible que fa molts anys que el Partit Popular porta endavant. Res més i res. Gràcies, senyor president. Senyor conseller, jo crec que tenim un problema de conceptes, no? I els conceptes són si hem d'analitzar realment què ha estat passant fins ara o no, o mirar cap a un altre costat i començar de nou. I nosaltres creiem que hi ha que analitzar el que ha estat passant fins ara, perquè pot ser allò que anirem dient en aquesta legislatura i vostès se neguen a dur endavant, la següent legislatura estaran vostès el primer dia de compareixença dient que és el que va a marcar les dinàmiques de les seues conselleries. Perquè és el que ha estat passant fins ara. Perquè vostè, així no estava, però fa dos anys aquest grup parlamentari va fer els comptes i va fer un informe per alforrar moltíssims diners derivats de la reestructuració del sector públic, derivats de reduir els costos que hi havia en gastos superfluos, derivats de moltes coses que les vam escriure i les vam quantificar i que així el senyor president i el que li va precedir del càrrec se van riure i van dir que no eren urgents, no eren necessàries, no estaven ben enfocades i no anaven a ser profitoses per a l'economia valenciana. I vostè està dient exactament les mateixes coses que vam dir aleshores fa dos anys. I aleshores és quan també tenim un problema de temps, de temporalitat. Vostè el primer que ha dit així és que hi ha coses de curt plazo i altres de llarg plazo. I estem d'acord. Però és que les coses que vostè ha dit avui que seran de curt plazo, que ha dit, són immediates. El tema de la reestructuració del sector públic ha dit, i això són dues mesures immediates. Eixes mesures immediates fa tres anys que deurien haver sigut immediates. Veritat que tenim un problema? I tenim un problema perquè aquells que veiem les tràgiques històries que dia rere dia li passen als ciutadans, que no són diferents a nosaltres, perquè no som altres persones, sinó que vivim i compartim les tragèdies d'aquestes persones, el que no volem és que dintre de tres anys, dintre de tres anys, vostès parlen de mesures de curt plazo que les proposem avui. És el que no volem que passe i és el que ha estat passant. Per això jo li dic, són problemes de concepte. I a mi m'agradaria que tot això que vostè ha dit avui, que farà possible real i immediato, veritablement fora així. I jo li dic, té vostè molta voluntat, molta, però és que al costat seu té un senyor que se va a negar a replegar diners d'aquells que estan vivint molt còmodament en aquesta crisi. És el que està passant. I vostè quan li diga al senyor del costat, és que jo tinc que fer totes aquestes coses a curt plazo, però no tinc d'on, a què li mirarà i què li dirà? Què li dirà? M'he negat. M'he negat a fer pagar la crisi a aquells que estan vivint còmodament aquesta crisi. I en canvi, aquell mirarà a la resta i dirà, feu pagar la crisi als estudiants, a les universitats, a les petites i mitjanes empreses, a la gent dels proveïdors de sanitat, a la gent que necessita l'atenció de la dependència. Això és el que passarà, que no ho veu. Que aquell que té al costat se negarà a dotar de recursos per a que vostè faça polítiques de creació d'ocupació? Eixe és el problema, són problemes de conceptes. Jo ja li dic, m'agradaria que tot allò que ha dit que considerem positiu se posi en marxa, però ho dubte molt que la seva voluntat vagi acompanyada d'una execució real per part d'aquells que sí que venen en política no a plegar a consensos, sinó a rebre un benefici propi. A part d'això, voldria parlar vostè d'un problema també que me crea conceptual, també, no sé si ideològic. Quan vostès parlen de la confiança, de generar confiança, no hagan ruido, no hagan ruido d'una cosa que és escandalosa, i és que el sector financer valencià, hem posat l'exemple de la CAM,
ha estat balafiant els recursos, ha estat oblidant la seva obra social. Ve vostè a dir, no, és que les cajas són diferents. Claro, són diferents perquè suposadament tenien que respondre a una activitat social en profit de la ciutadania i no ho han fet. També que tenien que haver vetllat pels interessos de tots i han estat vetllant pels interessos d'aquells que estaven dirigint, mitjançant avals sense comissions. No li diguen préstamos, avals sense que li cobraren ni un mínim de comissions. Això és el que ha estat passant i això és un escàndalo. I vostè mos diu a tots, no generen ruido. No generen ruido perquè els mercats s'enfaden, que és el que ha passat en lo de la reforma del Constitucional. No generen ruido. I li torna a dir, mire, personalment jo no sóc diferent a la gent que s'escandalitza de les malifetes que han fet alguns aprofitant-se de les bones voluntats de la gent normal i senzilla que treballa per alçar este poble en esta dura crisi econòmica. I com que no sóc igual, com que sóc igual que ells, i potser no siga igual que aquells que volem callar-nos i no generar ruido, jo avui necessite explicacions. I per tant, vaig concluint, necessite que vostè avui parle clarament de les responsabilitats que han hagut en la mala gestió de les entitats financeres, que donen la cara perquè encara hi ha un institut, que és l'Institut Valencià de Finances, que tindrà que fer algun tipus d'informe. I per tant, en la línia de lo que diga aquest informe, volem avui saber què té vostè que dir així. Gràcies.